Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, és estudiant des de Calella i avui venim a parlar dels clubs de lectura. Viu, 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 que la vida et somriu! Has participat algun cop en un club de lectura? Si la resposta és que sí, m'agradaria que posessis pausa en aquest vídeo i que a l'espai de comentaris deixessis el nom del club de lectura en què has participat per, entre tots plegats, doncs mira, conèixer-te de nous i veure jo també una mica doncs, la gent que passeu per aquí, si sou actius en aquest aspecte o no. És el primer cop que faig un vídeo sense tenir gaire un guió, però ara he estat pensant una mica les coses que us volia dir. Crec que és bastant senzill i que me'n sortiré. Si no, doncs ja tornarem a repetir el vídeo, cap problema. Bàsicament, vinc a fer una oda als clubs de lectura perquè crec que són una gran oportunitat per parlar de llibres amb gent que coneixem o gent que no, gent amb els nostres gustos similars. També, no, un cop has llegit un llibre pots dir, mira, següent, o bé un llibre que t'ha remogut, que t'ha fet reflexionar, que t'ha fet plantejar-te coses, doncs compartir aquelles sensacions amb altres persones, veure si tens punts en comú amb l'altra gent, si una cosa que tu has entès d'una manera algú altre l'ha pogut entendre d'una altra manera, veure que les coses tenen 50.000 interpretacions, experiències personals que aquest llibre ens hagi fet recordar. I una cosa molt important dels clubs de lectura jo crec que és que ens poden ajudar a sortir de la zona del confort en aspecte lector. Bravo, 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 bravo. Tu potser sempre llegeixes llibres d'un gènere similar, o et fa por arriscar-te amb segons quin tipus de llibre, i potser si tens el compromís d'haver d'anar a un club de lectura per parlar d'aquest llibre, et tires a la piscina i descobreixes autors o tipus de llibres que d'una altra manera potser no t'hauries atrevit a llegir. I això, doncs bé, crec que és molt important a tenir en compte. Però bé, jo el primer que volia era com parlar una mica dels tipus de clubs de lectura que ens podem trobar en el mercat. Crec que fa uns anys, segurament, o sigui, 100%, els clubs de lectura eren físics, trobades físiques de persones que es reunien per parlar d'un llibre, ja sigui en una llibreria, una biblioteca, una plaça o un parc, casa d'algú, un club de lectura més així privat, segur que també hi ha gent que queda per parlar de llibres, això pot ser un club de lectura doncs, en l'àmbit privat d'amics, per exemple. Però què passa? Doncs que amb l'aparició de les tecnologies i sobretot aquests últims mesos amb el confinament, el jo em quedo a casa i tot això, molts clubs de lectura que existeixen en format físic s'han transformat en format digital o han seguit fent les dues coses. I segurament han aparegut clubs de lectura nous només en format digital i potser algun que va aparèixer en format digital s'ha atrevit a fer el pas quan ja hem pogut sortir més de casa a fer trobades físiques. I jo crec que està molt bé que tinguem tots dos formats, no? Físicament, doncs perquè mira, potser si vas a la biblioteca del teu poble a parlar de llibres, coneixes gent amb la que coincideixes al supermercat o et creues pel carrer però no havies parlat mai, ja sigui perquè sou de diferents generacions o de diferents barris, diferents àmbits del vostre poble que no coincidiu, doncs en el club de lectura coincidiu i us coneixeu. També, doncs, si tu ets una persona que potser et costa relacionar-te, doncs és un àmbit més en què et pots relacionar la teva vida. I per participar, no?, de les associacions, organitzacions, iniciatives del poble per donar-li una mica de vidilla. Però sobretot penso que està molt bé el format digital per si no et pots desplaçar, per si el club de lectura no és el teu poble, per si, per exemple, jo vull participar en un club de lectura en anglès per llegir, parlar en anglès i practicar i el meu entorn no se'n fa cap. Les tecnologies en aquest aspecte doncs, ens ajuden i són un punt positiu i a favor. També està molt bé que n'hi ha que són temàtics, no? N'hi ha que segurament et diran, mira, nosaltres ens centrem en club de lectura de gènere o ciència-ficció i tu ja saps doncs, que si tens ganes de parlar sobre aquell tema tens aquells clubs de lectura en concrets. També n'hi ha d'altres que en cada trobada fan votacions per triar el proper llibre i que a la llista doncs, són recomanacions dels mateixos participants del club de lectura. D'altres que diran, volem fer llibres només sobre assaig, o llibres només escrits per dones, llibres d'una temàtica concreta. No sé, jo crec que és a les persones lectores és una activitat que ens pot omplir molt. Vais a ver cómo nos vamos a reír. Jo només he participat en un club de lectura, per tant encara no us puc explicar gaire la meva experiència, però justament va ser ahir. I estic molt contenta perquè vaig llegir un llibre que penso que si no hagués hagut de participar en aquest club de lectura o no hauria llegit o potser hauria deixat a mitges, ho he de confessar. Sí, perquè és un llibre una mica espès, has d'estar molt concentrat. Els Argonautes, ara no ho tinc aquí, Els Argonautes de Maggie Nelson, de l'altra editorial,
El recomano molt i és un llibre que et fa reflexionar molt, que et fa pensar molt sobre temes que si no t'afecten a tu personalment potser ni et planteges. Tracta doncs, temes d'identitat de gènere, transexuals, la maternitat, i realment és un llibre molt intens, però el que fa l'autora és combinar una part més novel·lada, explicar-nos coses autobiogràfiques de la seva vida, amb teoria sobre tots aquests temes. I clar, de cop potser trobes paràgrafs molt densos sobre teoria i autors que parlen d'aquests temes, una mica com una mini tesi doctoral, per tant, no el pots estar, bé, jo personalment no el podia estar llegint, no ho sé, en un bar amb soroll o al tren amb la gent parlant. Necessitava estar a la meva habitació en silenci i bastant concentrada, però per això m'ha anat molt bé, no?, aquest, el club de lectura al que vaig anar ahir, perquè vaig poder dir, vinga, Anna, per poder participar al club de lectura i expressar la teva opinió i aportar coses, acaba'l, i m'he anat marcant coses i tot molt bé, la veritat, estic molt contenta, i que segurament, si no, aquest llibre jo probablement no l'hauria llegit, no? Perquè, no perquè no m'interessi, sinó perquè en tinc molts de pendents, i va ser com un llibre nou d'ostres, mira, aquest ni m'havia plantejat llegir-lo, i l'afegim. Doncs mira, l'he llegit i jo ben contenta. El club de lectura al que vaig anar en concret es diu La Vinentesa, ja us deixaré l'enllaç a la caixeta d'informació. És un club de lectura molt nou, la trobada d'ahir va ser el segon llibre. La veritat és que el format em sembla molt, molt xulo. El que fan és combinar, no?, parlar d'un llibre i presentar-te un vi. Les reunions o les trobades es fan en una masia rural del Penedès i és terra de vins, com tots sabeu. Per tant, aquestes noies, la idea que han tingut és aquesta, no? En una mateixa trobada, debatre sobre el llibre que ens hem llegit i presentar-nos un vi, parlar-nos de vins de la zona o vins que per algun motiu o altre són especials. I d'aquesta manera doncs, també aprenem coses. Jo no sóc del Penedès i el vi és una cosa que m'agrada, però no hi entenc ni de varietats, ni història, ni... Per tant, mira, també puc aprendre'n coses. I la trobada d'ahir em sembla que érem 9 persones, que vam estar comentant això, no?, de quanta gent creieu ideal per un club de lectura. Jo crec que, personalment, a mi és com, no com menys millor, perquè si som dues persones és com hi ha molt poca varietat d'opinions i així, però 9, 10, un club de lectura amb 20 o 25 persones, per exemple, no me l'imagino, perquè potser costa més poder intervenir o hi ha moltes persones per poder dir coses i al final potser s'acaben fent petits grupets de conversa i no hi ha una conversa més global. I no sé, em va anar molt bé, no?, per veure l'opinió de les altres persones sobre el llibre, si també els havia semblat espès, feixuc, que això hi vam estar totes d'acord, perquè és una realitat, aquest llibre és així. I doncs dilemes que ens havien sorgit al llegir, sensacions que havíem tingut, fragments que ens havien impactat més o menys, sorprès... També, doncs, és això, un llibre que tracta sobre la maternitat i teníem allà una persona que ha sigut mare i que ha parit i ens explicava com s'havia sentit al llegir certs fragments del llibre, si s'havia sentit identificada... No sé, va ser una experiència molt bonica, jo repetiré sens dubte, i us animo també a anar-hi, fan dues o tres trobades per cada llibre, depèn de la demanda que tinguin. I bé, jo dic que és el primer club de lectura en què considero que he participat, perquè l'any passat, a la tardor, em sembla que va ser, vaig anar a un club de lectura d'una llibreria, però va passar que no havia acabat el llibre, però és que a més crec que havia llegit només la meitat. No me diga! No em sentia com preparada per aportar res, vaig estar una mica incòmoda en el sentit que no m'he llegit ni la meitat del llibre, no puc participar, estic aquí com un florero decorant. Llavors, no és que ho vulgui esborrar de la meva ment, però considero que el primer club de lectura en què he participat de veritat i que m'he sentit que aportava alguna cosa va ser aquest d'ahir. En Bélogia. Espero anar-hi més i també en d'altres. M'agradaria molt provar-ne algun a les biblioteques, que en general hi ha potser gent més gran, doncs barrejar-me amb diferents tipus de persones. I llavors també tenim el format virtual, com us he comentat. N'he vist força per Instagram, no?, que potser plantegen un llibre i simplement el que fa la gent és contestar els comentaris la seva opinió o van fent publicacions segons els tres primers capítols, comentem-los, tres capítols més, comentem-los, i un club de lectura que és simplement això. Hi ha altra gent doncs, que tenen canals de Telegram i allà doncs, van parlant-ne. Llavors, us deixaré en la caixa d'informació alguns enllaços de clubs de lectura virtuals que hi he anat veient que hi ha. Jo no he participat a cap. Ara sí que de cara al setembre tinc bastant pensat de participar en un club de lectura que és d'un llibre en anglès. I l'ha organitzat una noia de BookTube amb dos altres nois més també que fan vídeos parlant sobre llibres que són
en anglès, però això, no? Jo crec sobretot que els clubs de lectura ens poden ajudar a sortir de la zona de confort i llegir, potser tu pots llegir per plaer i ja està, però també llegint una mica i mirant, mira, ostres, aquest fragment m'agradaria comentar-lo, ostres, mira, això m'ha cridat l'atenció, llegir potser una mica més no analitzant, no cal que cada cop que llegim sembla que estiguem estudiant per un examen, però sí que posant-nos més atenció en certs fragments o en alguns llibres doncs, que són de temes més controvertits o que tenen, generen una mica més de debat, doncs poder, a part de llegir llibre, parlar-ne amb altres persones. Jo sé, per exemple, doncs, una amiga meva que va a un club de lectura en una llibreria de Girona, que els llibres que llegeixen són la majoria de temàtica feminista, doncs a la Biblioteca de Calella també en fan molt sovint i sé que n'hi ha de narrativa en general, llibres en anglès i també hi ha alguns clubs de lectura més destinats a infants, que això també ho trobo superinteressant, que nens més petits llegeixin llibres a casa i després quedin per parlar-ne. Crec que això motiva molt els més petits de casa doncs, a llegir i a tenir ganes de parlar amb els seus amics sobre llibres, que potser de vegades és com un tipus de conversa que no tenim gaire, no? Perquè potser no és com una sèrie que potser ara ja no passa tant, però a l'època que miràvem les sèries per la tele, que avui hem vist tots el mateix capítol i l'endemà a l'institut a l'hora del pati tots comentàvem aquell capítol, no? Doncs no passa tant que llegeixis un llibre a l'hora que els teus amics, no? No sé, que digueu, vinga va, el llegim a l'hora i després el comentem. La lectura és un tema que cadascú va més com, mira, jo estic llegint aquest llibre, la meva amiga està llegint aquell altre llibre, la meva mare... No és tan normal estar llegint el mateix llibre. I no sé, tampoc ho veig malament, com en el grup d'amigues, si n'hi ha moltes que són lectores, doncs dir, per què no llegim aquest llibre juntes i després en parlem, no? Que no té per què sempre un club de lectura ser desconeguts. Per això deia això abans, que segur que hi ha clubs de lectura privats, simplement grups d'amics que queden per llegir el mateix llibre i comentar-lo. Crec que també pot ser una activitat guai per fer un grup d'amics. I res més, només volia això, explicar-vos la meva experiència amb els clubs de lectura, que fins ara és curta, però espero participar més cops a la vinentesa. La veritat és que vaig estar molt còmode amb el grup que vam coincidir, va ser molt divertit. I això, que m'agradaria molt saber si heu participat en clubs de lectura, si us agradaria fer-ho si no ho heu fet, i de quins llibres heu parlat. I res, això és tot. Ens veiem molt aviat. Adeu!